Bon dia, Josep. Bon dia, Pilar. Bon dia, Josep. Bon dia, Pilar. Els meus ídols de Polònia són Cuny i Rahola. Els personatges coneguts també miren Polònia. No té desperdici. Que lástima, pero adiós. Descobreix quins són els seus gags preferits. Ha aconseguit Polònia posar de moda els polítics del nostre país. I torna'ls a viure en un programa especial. Somriu! Molt bé! Polònia a la carta, a TV3, demà a la nit. I després, l'últim capítol de la Via Augusta.